Aquest dissabte 13 de juny s'ha constituït el ple de l'MD de Vall d'Uret resultant de les passades eleccions municipals. L'acte ha reunit veïns i veïnes de Vall d'Uret i autoritats de Sant Cugat. La constitució del nou plenari de l'MD de Vall d'Uret s'ha iniciat amb la presa de possessió dels vocals. Susana Casta, per part de Ciutadans, Noel Climent, d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres. Sí, per imperatiu legal, prometo. I com a republicà i independentista, prometo treballar per una societat més justa i per un país independent. Per una Catalunya lliure, de persones lliures i iguals. I Ferran Marginades i Xavier Humet, de la CUP, Procés Constituent. Prometo, per imperatiu legal i per poder servir al poble que m'ha escollit, únic dipositari de la sobirania i sense renunciar mai als objectius que ens guien, el socialisme, la reunificació i la independència dels Països Catalans. Sí, per imperatiu legal ho prometo. Prometo treballar sobretot per una societat més justa i per la independència de Catalunya. Tots ells s'estrenen al càrrec. Per part de Convergència i Unió, continuen com a vocals Joaquim Castelló. Per imperatiu legal, prometo. Bernat Gisbert. Sí, ho prometo i prometo treballar perquè Catalunya esdevingui un estat lliure i independent. Xavier Gavaldà. Per imperatiu legal, prometo. Així també prometo que treballaré per assolir la independència de Catalunya. I Susana Herrada. Sí, per imperatiu legal, prometo. Al finalitzar la presa de possessió dels vocals, ha estat el torn del president. Josep Puig ha recollit la vara com a president de l'MD de Vall d'Uret d'aquest nou mandat. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Junta de Veïns de l'MD de Vall d'Uret en lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? En imperatiu legal ho prometo i prometo treballar per la plena sobirania del poble català. Un cop constituït el nou ple de l'MD de Vall d'Uret, ha estat el torn dels discursos dels diferents grups polítics. I ara felicitaré el senyor Puig, que ha tornat a sortir reelegit en unes eleccions democràtiques com a president de l'MD de Vall d'Uret. Però haig de dir-li que mentre el seu treball sigui protegir els interessos d'aquesta vila, nosaltres treballarem al seu costat. Però també li dic que em coneixerà com una digna i honrada oponent si vostè fa cas omís el que diuen des de fora d'aquesta sala. I ho faig encara sabent que estic en una solitària minoria. Felicitats també a la resta dels vocals i espero poder treballar conjuntament amb vostès pel bé d'aquest poble. Ja, el convertim en forces que avui en dia no estan aquí i en d'altres forces que sí que hi són, amb les quals estic segur que intentarem tirar endavant el que es pugui d'aquest programa. Perquè aquest programa probablement tingui punts en comú amb el programa de govern i en aquells punts on estiguem en comú aquest govern pot estar segur que no tindrem cap problema. No tindrem cap problema sempre que defensem els interessos de Vall d'Uret i si en algun moment en aquest vocal li sembla que estem defensant uns altres interessos, evidentment ho haurem de denunciar. Tot i així, aquesta oposició pretén ser responsable i constructiva i d'aquesta manera espero poder treballar amb tots vostès. Que treballarem per aconseguir que des dels municipis comencem a canviar aquesta societat tan injusta i aquest sistema pervers de gestió que tan mal ens està fent. Afegir que els companys de la CUP i Procés Constituent hem pactat un codi ètic que, entre d'altres coses, ens limitem al salari, als anys d'estar com a representants en una institució pública. Lluitarem per la transparència, per la participació de tot el poble, amb la presa de totes les decisions. Us el farem a mans, aquest codi ètic, per si us voleu afegir. Treballem per garantir una mica el que és la transparència i la comunicació de les activitats internes que es porten aquí a l'MD de Vall d'Uret i continuarem també doncs, amb promoció i recuperació dels que són tots els camins verds que tenim aquí a Vall d'Uret. Treballarem també, i ho estem fent, ja una mica amb la modernització del que ve a ser tota l'administració, dotant-la d'eines doncs, més útils i eficients doncs, que ens ajudin a moltes coses, sobretot que ens ajudin a interactuar doncs, amb els ciutadans de manera més ràpida i directa. És per això doncs, que dedicarem un 1% del pressupost en el tema de la participació ciutadana.
Altres coses també importants, els desenvolupaments dels projectes estratègics de la vila, com l'urbanització de l'Avinguda del Baixador, la recuperació del patrimoni històric i d'altres, com per exemple el projecte del Montmany. Tot això ho farem sempre tenint en compte doncs, la visió de la ciutadania i tenint en compte l'oposició. Amb això vull dir que si tenim majoria absoluta no vol dir que no hem de comentar en absolut res. Nosaltres estem oberts a parlar totes les coses i tot el que sigui possible. Però que en tot moment us farem saber de tots els nostres projectes. Volem consensuar amb els vostres programes. El que podem tirar conjuntament endavant. Posem els programes sobre la taula i mirem amb què ens posem d'acord i amb què ens posem d'acord ho tirarem endavant. No farem un ús. No vull sentir a dir, no, com teniu majoria absoluta, feu el que us doneu la gana. No. Nosaltres treballarem pel bé del poble, treballarem per intentar que els objectius que ens fixem siguin un objectiu comú de tots. I amb aquesta línia us ofereixo el treballar conjuntament per poder tirar aquests projectes endavant i assolir el màxim de benestar per la gent de Valldoreix, que per això ens han votat i per això estem aquí. No? Uns discursos que han mostrat la voluntat i la visió sobre Valldoreix que defensaran els diferents grups polítics durant els propers 4 anys.